Picasso no copiava, robava, que és molt diferent. No només robava, sinó que fagocitava. Picasso sempre s'ha dit, s'ha parlat de la seva capacitat de còpia i per a veure si desvetllem una mica fins on arribava la seva capacitat de còpia, farem ara aquesta passejada. Veiem que realment la seva habilitat és altíssima. Diguem-ne que ell, amb 16, no sé si aquí té ja 17 anys, realment ha arribat, diguem-ne, a poder copiar amb una gran exactitud. Ell el que fa és una fagocitació de Nonell. Estem en una època en què la còpia és molt diferent la que veurem després. Ja veurem que la còpia de les Menines no té res a veure. És realment un homenatge. Això sí que és un mimetisme, o el que podríem dir un plagi. Picasso diu, supongamos que alguien quiere copiar las Meninas. Supongamos. Si fuera yo, llegaría un momento en que me diría, ¿qué pasaría si pusiese este personaje un poco más a la derecha o a la izquierda? Llegando a este punto, trataría de hacerlo a mi manera, sin preocuparme de Velázquez. Una cosa del Wagensberg, un eminent científic, copiar es reproducir con ánimo tácito de crear. Plagiar es reproducir sin ánimo de crear. Y clonar es reproducir con ánimo explícito de no crear. Per tant, el que està claríssim que hem vist un catxo creador que de clonar res, de plagiar tampoc i que superava la còpia. Per tant, conclusió, un gran coco però d'un altre nivell i d'una genialitat extraordinària.